passem a la prosa i s'atorga el segon premi del grup F, modalitat prosa, el lema Calíope. Títol, El silenci d'Ipe. Autora, Sílvia Espinac García, d'Elies Cristàfor Ferrer. Ànima de Llum. Autora, Rebeca Sánchez Escudero, d'Elies Cristòfol Ferrer. Lliurarà el premi al senyor Ildefons Barreras. Bé, vaig escriure des del punt de vista d'un ordinador, la història d'una noia que bé, comença a escriure en el seu blog totes les tafaneries que sap. I bé, un dia una noia li entra en el blog i li desmunta tot el que té. I bé, és una mica això, no? El que li va passar ahir a Osirre, que amb això es va convertir en Ipe. I la van silenciar. I per això es diu El silenci d'Ipe. Molt bé, fantàstic. L'enhorabona, continua escrivint. Moltíssimes gràcies.